Hola a tots i a totes. Companys, companyes, mares, pares, professorat, avis, nets i tal. Avui és un dia molt especial per a tots nosaltres. És el dia que representa el final d'una etapa molt dura, en la que alguns heu plorat molt i d'altres no heu plorat tant, però la que ens ha fet suar cada dia d'aquests dos llargs anys. Bueno, i qui diu dos, són tres. De totes maneres, estarem d'acord que tot i que en més o menys temps, tots hem hagut de sofrir les conseqüències psicològiques i psíquiques que ens ha causat el batxillerat. També hem de tenir en compte tots els bons moments passats. Les amistats que s'han anat creant al llarg del curs. El suport dels tutors. Les tutories que ens hem saltat per fer mates. Els jocs del Ramon. Va, prou, que això de recordar moments ja ho fa algú altre i mos l'estem carregant la feina. També tens raó, Helena. Això ho farà millor els pares de l'AMPA amb el discurs que faran a continuació. Un fort aplaudiment per a tots ells i elles. Bon vespre, alumnes, professorat, equip directiu, companys de l'AMPA, companyes de l'AMPA i famílies que ens veieu des del gimnàs. Saludem-nos tots ben fort, que ens puguem escoltar i sentir-nos aquesta nit. Vinga, va, som-hi, un fort aplaudiment. Vinga, famílies. Bé, benvinguts, benvingudes a aquest acte festiu de lliurament d'orles de segon de batxillerat. Ja veieu que cada any som més creatius i que si l'any passat varen gaudir d'aquest acte aquí al costat de la pista, enguany ho fem de manera híbrida, no? Com no podria ser d'altra manera per l'època que estem. I des d'aquesta sala d'actes gaudirem de la festa i les vostres famílies ho podran fer ben a prop des de la sala del gimnàs. Ja veieu que ni Covid ni mesures a vegades desproporcionades ni el temps ens impedeix celebrar la vostra festa, la qual no seria possible sense la vostra complicitat i l'empenta de l'equip directiu del Pedrolo i de la Junta de l'AMPA. Aquesta festa doncs, és un reconeixement a la vostra etapa, que ara finalitza el nostre centre, i de ben segur que aquests dies potser tindreu una sensació entre les ganes d'haver acabat, no? I potser l'enyor de tots aquests anys que heu passat aquí. No us dic res de nou, que estem i hem passat uns moments molt excepcionals, que ha afectat el que seria un curs amb normalitat, i que al mateix temps ha fet canviar els nostres hàbits, la manera de relacionar-nos i també d'aprendre. Però quan sorgeixen dificultats, precisament d'això es tracta, de mantenir la il·lusió i les ganes d'aprenentatge cada dia, d'anar superant tots els reptes que se'ns presentin i continuar creixent com a persones. Sé que molts de vosaltres encara esteu pendents de la nota de selectivitat, però estic convençut que us anirà molt bé i que així en tot cas moltes felicitats a tots i a totes per aquest curs. Sou joves, amb ganes de menjar-vos el món, amb moltes expectatives per la nova etapa que començareu a partir d'ara, i sigui de manera presencial, amb Zoom, Meet i tot el que sorprengui la vida, continueu amb aquestes ganes d'aprendre, no ho deixeu mai. Sigueu sobretot creatius, sigueu crítics, qüestioneu i reflexioneu sobre les coses, sigueu col·laboratius, participeu de tot el que us presenti pel davant. Enteneu que sense la cooperació en qualsevol àmbit, ja sigui formatiu o des de la infinitat d'entitats que tenim, no es podria transformar ni tirar endavant cap projecte. I avui aquí el tenim un exemple, no? Que gràcies a tots els que formen part d'aquest centre hem pogut realitzar aquest acte. Així que des de l'AMPA us desitgem molta sort en els vostres projectes, ja sigui a la universitat, a una altra branca formativa o al món laboral. Porteu sempre el record i l'orgull d'haver-nos format al Pedrolo. Heu tingut un professorat excel·lent i n'estic convençut que així ho recordareu. Que han estat per, aquest professorat que han estat per vosaltres tota aquesta etapa formativa i que també teniu uns companys i companyes que ben segur que alguns seran amics vostres per sempre. I bé, per acabar no m'allargo més, recordant que som Pedrolo, i que som una societat oberta i plural, i que així segur que també ho compartiu, us llenço una frase del Pedrolo. I diu així: si en algun moment o altre de la conversa algú et diu que penses massa, senyal en primer lloc
que pensa d'una altra manera i, sobretot, que pensa poc. Desconnecteu, passeu un bon estiu, recobreu forces i a gaudir de la vostra festa. Bé, bona nit a tothom. Primer, donar-vos la benvinguda a tots vosaltres. Els alumnes, les persones docents i les persones tutores que ens acompanyen aquí a la sala d'actes Jaume Pons, a les famílies que ens esteu mirant des del gimnàs i a la resta de famílies que ens estan mirant des de casa. Una altra de les inconveniències d'aquesta pandèmia, esperem que ja sigui l'última. Segurament estem davant de la generació de batxillerat presencial que ha passat més temps cursant-lo a casa. No sé si algú de vosaltres ho ha comptat. Jo m'he permès de fer-ho. Mireu, una promoció normal de batxillerat té uns 300 dies, aproximadament. Doncs vosaltres us n'heu passat 78 a casa. Fixeu-vos, dels 18 mesos que dura el batxillerat, n'heu fet presencialment poc més de 15. Però malgrat l'adversitat, les mascaretes, els confinaments de companys i docents, les hores sense xarxa, les connexions que no anaven, les càmeres que casualment s'espatllaven per les classes online. Malgrat tot això, doncs ho heu aconseguit. Aquest temps ha passat realment molt ràpid, ha passat volant. Jo miro enrere i encara us veig traginant cadires pel Pedro Stoltes i preparant l'escape room de final de curs pels alumnes d'ESO. Us en recordeu? De cop i volta han passat 2 anys i ara mateix, davant nostre, tenim una bona colla de futurs universitaris. De fet, una de les millors promocions del nostre centre. Suposo que ara que no en sent ningú podem dir. Per demostrar-vos-ho, unes quantes dades. Mireu, heu tingut un índex de promoció de primer a segon superior al 90%, i això en plena pandèmia. Enguany, amb la reducció del 20% de l'activitat presencial, us heu graduat un 97% dels alumnes. I per si això fos poc, tenim un 13% d'alumnes amb una nota de batxillerat superior al 9. Per tant, fent balanç, podem dir que us n'heu sortit més que bé. Molt bé, molt bé, aplaudiu-se. Això és degut a diversos factors. Primer, el vostre professorat i equip de tutors, que s'han implicat molt en la seva tasca i s'han adaptat tot el que han pogut a les circumstàncies. Videotrucades a les famílies, classes i exàmens en grups bombolla, tots ben separadets aquí a la sala d'actes, Javi, videotutorials, classes amb micròfons, etc. Des d'aquí aprofito per donar-vos les gràcies per tota la feinada. I és evident que sense la vostra implicació no haurien anat així les coses. Segon factor, les vostres famílies. Les que us han donat un suport incondicional, que han sigut espectadores i a vegades editores de les vostres presentacions dels TDR, que han aguantat els nervis i el mal humor dels exàmens i la CLE, i que ara mateix ens miren i ens escolten envaïdes per un sentiment d'orgull d'això que heu sigut capaços de fer. I lligat amb això darrer, l'últim factor, i no el menys important, vosaltres. L'esforç, l'autoexigència i sobretot la resiliència que heu mostrat, aquesta capacitat que hem hagut d'aprendre a correcuita i ens ha ajudat a fixar-nos una meta i avançar amb pas ferm. Per això només em queda donar-vos l'enhorabona i desitjar-vos que els camins que emprengueu a partir d'ara, per molt llargs que siguin, sempre us duguin a la felicitat. No puc acabar, però, sense adreçar unes paraules a unes companyes nostres i professores de tots vosaltres, que aquest any han decidit posar punt i final a la seva etapa com a professionals en actiu.
Després de tota una vida dedicada a la docència, ensenyant, acompanyant i orientant nois i noies com vosaltres, la Teresa Serra, la Carme Espina, que la tenim aquí, i la Lourdes Salici es jubilen. Egoístament he de dir que em sap greu que marxin del Pedrolo, on totes tres juntes porten més de 70 anys, ja que perdem tres grans professionals. Però personalment ens n'alegrem molt que puguin gaudir del seu temps per dedicar-se a allò que la tasca docent de tots aquests anys no els ha deixat marge per fer. Per tant, demanava un fort aplaudiment al discurs, però ja els hi heu fet, o sigui que si en voleu fer un altre, doncs palanca. Des d'aquí dalt una forta abraçada i moltíssima sort en el futur. I acabo. M'agradaria acabar amb uns versos del Miquel Martí i Pol. Molt ràpid. Diu, i sobretot no oblidis que el teu temps és aquest temps que t'ha tocat viure, i no un altre, i no en desertis. Orgullós o covard, quan et sentis cridat a prendre part com tothom en la lluita. Car el teu lloc només tu pots omplir-lo. Molt bona nit i molta sort a tots. Bueno, un dia més, un dia menys. Abans de res, aquest monòleg està fet sense ànim d'ofendre ningú i les imitacions són parcialment hiperbòliques. Si algú se sent ofès, em sap greu pel seu mal gust. Alguna pregunta, alguna qüestió, alguna suggerència? No. No. Com és? Alguna pregunta, alguna qüestió, algun dissens? Alguna pregunta, alguna qüestió, algun dissens? Ara sí. Ara sí? Ara sí. Ara sí. Millor. Ara sí. Val. Anem a fer classe. Anem a fer classe. No. Què toqui avui? Avui? No ho sé, no tinc el llibre. Deixa'm fer una foto. Millor. Una foto. On surt? No, no surt. Tens foto? Sí. Hosti, no hi ve. Bueno. Sí? Electromagnetisme era, no? Electromagnetisme, però esteu capacitats per fer des del 2 fins al 38. Però tots? Capacitats. Vale. Esteu capacitats. Vale. No sé si us fareu tots, però esteu capacitats. Electromagnetisme? Electromagnetisme. Ah. Quina fórmula era? Agates? Agates? No. No, no. Era pavón roto. Pivón roto? No. Era Auchinrete. Auchinrete, veritat? Sí, sí. Auchinrete. No. No, oh. Tampoc. No, tampoc. No era Auchinrete. Tampoc era. Com la fa? No, com le fa? Com le fa, com le va? No, tampoc. Què ves bien? Què ves bien? Era que ves bien. Érem la mà dreta, no? Ah, la mà dreta. Sí. Mà dreta o mà esquerra, és igual. Hi ha gent que ho fa amb l'esquerra. Hi ha gent que ho fa amb la dreta, amb l'esquerra, amb els dits. Sí, hi havia un que ho feia... Sí, sí. La qüestió és fer-ho bé. La qüestió... Sí. Dits, mans o que sigui. És igual. Sí, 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 sí. Bueno, no ho podem fer més. Ha quedat clar? No, no ha quedat clar. No? No. Asco de vida. Asco de vida. Carme! Que em toque aquí? No. Toque tercera, no? Vale, vale, vale. Corre, corre. Ay, madre. Bon dia, guapos i guapes. Bon dia, capullos de merda. Bueno, però on anàvem, Tarragó? On estàvem? Vale, vale. Bueno, avui parlarem de No, no. Millor si parlem del català...
És igual, és igual. Aviat no sabré parlar. Això és culpa de la música que escolteu ara, això que no és música ni és res. Aquesta música de les trompetetes i els xumba-xumbes, això no és música. Bueno, és igual. Alguna pregunta? Com que planes? Ah, sí, sí. Que em toqui aquí? Vale, vale. Bueno, primer us situaré on estàvem l'últim dia. Però ho faré molt ràpid perquè no tenim temps. Llavors, Nietzsche, per la seva crítica a Déu, es basa en la il·lustració. Val? Un cop hem posat aquest principi, bueno, suposo que sabeu el que és la il·lustració. No sabeu el que és la il·lustració? Doncs perdoneu que us diga que sou uns totals ignorants. En el sentit ple de la paraula. Si és que sabeu què vol dir. Espera't, seu. Espera. Un moment, que acabo això, que el pròxim dia no ens en recordarem. No, és massa. Mira, pel pròxim dia en feu. Del text 15 al 32. Demà no tenim classe. Si voleu, ens veiem al pati. Good morning class, good morning. How are you, how are you? Look, look, Marc Márquez, I love Marc Márquez. Do you know where is Marc Márquez from? He is from Cervera, like me. Well, today I prepared a game. It's about the Maasai. Look, look, I can jump very high. Oh. Oh, excuse me, excuse me. I sweat a lot, I sweat a lot. By the way, before we start, what is this? This is my tan. Remember, pronunciation is pronounced tan, not tong. What are you doing with your phone? Oh my God, what are you doing? What are you doing? Ai, que dubs. Red card. Expelled. No, no. I'm joking, I'm joking, I'm joking, I'm joking. Oh, I have no minutes left. I have to go. See you. Bon dia, nois. Bon dia. Abans que res, han sortit els deures, nois? Han sortit? No cal corregir, no? Ares, ares, han sortit. No cal corregir. Tot és bé. Vale, doncs, nois, avui hem de fer de la fitxa 25 a la 28. Vale? No, hem de fer fins a la 30. Fins a la 30? Entonces, perquè tenim temps, farem fins a la 30. Però Javi, si fem fins a la 30, després mos sobrarà una classe. Farem integrals. Com integrals, que són divertides? Són integrals. Són les integrals que són divertides. Són divertides i són funcions. I clar, teníem una classe d'integrals pendent. La fem a l'acabar, pues després. S'ha de fer. A les dimecres a les 3. A les 3 i preparació per la cel·le, eh? Claro, claro, mos servirà ja. I les PAP. I les PAP. Les PAP. Bueno, sí, sí, sí. I les PAP. Sí, sí, les PAP també són importants. Però llavors, fins que en fem? Fins al 30? Pues tenim temps, 31. Segur, 31. Segur. Però llavors m'ho sobran dues classes. Me l'has calculat? Clar, qui me lo calcula? Es que... Algú me lo calcula? Qui me lo fa? Clar, qui me lo fa? Si no me lo, si no me lo fa ningú, jo no lo sé. Es no que lo sé, no lo sé, Javi. M'estresso. Perquè no tindrem temps. Jo m'estresso. No, és que no arribem, Javi, no tindrem temps i després, pues claro, mos faltaran temes. I llavors què estudiaran aquesta canalla? Claro. No tenim temps? Llavors no podran anar a selectivitat. Faran física, mates o què faran? No, claro, aniran a fer magisteri. Una enginyeria? Claro. No, no. No podem, eh? No. Mira, entonces, què? Tu saps què em va passar l'altre dia? Què va passar? Mira, jo me vaig trobar un alumne. A on? Un alumne. A on? A l'Ateneu me'l vaig trobar. A on? A l'Ateneu. A l'Ateneu què feia? Sí, sí. I jo li vaig preguntar,
què tal la CLE? I em va dir, fatal, les mates fatal, la física fatal. Mal, i jo, mal, i jo li mal. Vaig dir, però demà tens química, no? Me va dir, química, sí. Rai? Em va dir, sí, sí, però no, no sé, no sé. Jo li vaig dir, mira, si tenia esperances que fas aquí bevent una cervesa, hauries d'estar estudiant. Cervesa o cacaulat? Jo crec que era una cervesa, no? Cacaulat. Un cacaulat era? Cacaulat. Bueno, però claro, havia d'estar estudiant. I llavors què farà aquest xiquet? Pues no sé, a mi m'ha dit que volia fer física, però no sé si li ve, eh? Mal. A lo millor una enginyeria química, millor. Li veu mal. Si no es mateix o física o una enginyeria, res. Claro, perquè després al paro. Al paro. Acaben tots al paro. S'ha de fer ciències, enginyeries, i aquests els acaben col·locant tots. Tots. Vols dir que els acaben col·locant tots? Sí, sí. Tots? I vosaltres també ja veureu que si estudieu i feu els deures, a selectivitat treu tots molt bones notes. I segur que hi ha algun 10. Maria? I bueno, fins aquí aquest monòleg. Dono gràcies a la gent que ha participat, que m'han ajudat. Bueno. També dono gràcies a l'Alba, que està entre el públic, que ens ha passat les diapositives, tot i que ha passat desapercebuda, era la que ens ha passat les diapositives, també li vull donar les gràcies. I dit això, res, espero que l'hagueu gaudit i us deixem amb un audiovisual. Let's ride. I know my rent was gonna be late about a week ago. I worked my ass off, but I still can't pay it though. But I got just enough to get off in this club and have me a good time before my time is up. Hey, let's get it now. Ooh, I want the time of my life. It's worldwide. Oh, baby. Tender, line up some sides, cause I'ma get loose tonight. She's on fire, she's so hot, I'm no liar. She burned up the spot, look like Mariah. I took another shot, told her drop, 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 drop it like it's hot. Dirty talk, dirty dance. She a freaky girl, and I'm a freaky man. She on the rebound, broke up with an ex, and I'm like Rodman, ready on deck. Bruta pa' la izquierda, derecha. Prende el fuego, prende la mecha izquierda. Derecha, prende el fuego, prende la mecha. Abre la pierna, cierra la pierna, alza la mano y fuego. I ain't been getting high. Well, maybe a little, baby, I don't wanna lie. I know when you text me, girl, I don't always reply. Well, you're not an angel either, you can't even fly. I notice you think that you know shit. All this shade that's coming at me, I wonder who throws it. They can't see the vision, boy, they must be out of focus. That's a real hot album, homie, I wonder who wrote it. Oh, shit. Okay, pray them niggas go away. Oh, we sell the clowns around, it look like Circus Soleil. This is not the album either, these are just the throwaways. This shit's still so cold when it drops, it's gon' be a motherfucking snow day. Ayy, boy, it's good and he knows it. He don't say it, he shows it. I'm just like DeRozan, if I shoot it, it goes in. I'm in Cali just coasting, get him so wet, they need coasters. I got a selfie with Oprah, I just ain't ever posted. And I'm in my happy place posted. I ain't frowned since 06, I ain't cried since 01. My bad, like 6. Ya voy a salvar vuestros exámenes y este año con pizarra, por favor, atended. Esto sois vosotros el día del examen. Quiero que os fijéis en algo importante. Aparte de que sois guapísimos y guapísimas, fijaos en esto. Tenéis una sonrisa. Melody in my head that I can't keep on, got me singing like na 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 na.
every day. It's like my eyeballs stuck on replay. Replay. Remember the first time we met, you was at the mall with your friend. I was scared to approach ya, but then you came closer, hoping you would give me a chance. Who would have ever knew that we would ever be more than friends? We're railroad white, breaking all the rules. She like a song played again and again. That girl, like something off a poster. That girl is an amazing. I en el primer alè del dia, els teus llavis, quan badallis, compta amb mi. Amb mi quan succidin els dies i si la boira entela els vidres dels teus somnis quan no els trobis, compta amb mi. I tu i jo desfent la neu a dins dels teus llençols, i tu i jo fins que se't curin les ales, jo seré aquí espantant els teus malsons. Compta amb mi en els dies de lluita i si l'esperança t'escuida, els mals passos hi haurà uns braços, compta amb mi. Dana Panyadets, que us veia jo els de segon de batxillerat, i aquí les presentadores han pujat a Lluït i Pito i ja se n'han anat. Què ve ser això? És que... Sort que la de Pueblo ho arregle, oi? No us veig gens. Aviam, ara, molt bonic tot, eh? Però ara toca el punt i final, a l'acte, una mica. I us agrairia als tres tutors, aquí el Jordi Seguí, l'Helena Planes i el Javi Pérez, que pugessin perquè us donguessin l'orla. A què tocaria això ara? Vinga, home. Que segur que també tenen algo molt estupendo, si no em podria treure jo, dret era absoluts d'aquesta canalla que hi ha aquí sentada. Bé. Hola, bona nit a tothom. Realment pujo per disculpar-me. Tot i que fa temps que sabia que havia de preparar un discurs, he anat deixant passar els dies i ahir a la nit ja em vaig posar nerviós per l'urgència del moment i no vaig ser capaç d'enllaçar dues línies seguides. O sigui, aquí em teniu, sense res preparat. Heu de saber que avui me jugo molt. L'havia de fer bé per continuar sent tot l'any que ve. Per tant, us demano, si us plau, si podem quedar dimecres vinent a la tarda per llegir-vos un discurs que intentaré fer bé. Però per si no us agrada prou, reserveu-vos també el divendres per si l'he de refer. Després envio a la Mercè el que més us hagi agradat dels dos intents. Sobretot, li heu de donar el que més us agradi. Feu-li aquest favor, va, que aviat trobareu a faltar, a qui queixar-vos, a posar en dubte tot el que us hem aconsellat. Recordant les paraules del gran filantrop Stark, no es pot estar en contra de tot. Algun dia has d'estar a favor d'alguna cosa millor. Per tant, aquí el Javi. Nosaltres ja hem fet la feina. Han estat dos cursos estranys, difícils, intensos, estressants, extenuants, però també interessants, estimulants, desafiants, encoratjadors i esperançadors. Dos cursos en què els nostres ulls han hagut d'estar molt amatents, perquè han hagut de complementar més que mai aquell llenguatge verbal que ens fa tan humans i que ha quedat reduït a una veu estrafeta pel filtre de les mascaretes, ja fossin de roba, quirúrgiques, FP2, transparents, tant se val.
Vam acabar el mes de juny del 2020 decebuts, cansats, espantats i amb molts dubtes sobre el futur més immediat. Els dubtes van continuar al setembre, aclaparats per les mesures Covid, les restriccions i amb el temor que només comença el curs ens tornarien a confinar. Però no va ser ni ha estat així. Ens n'hem sortit. I això està possible gràcies a l'esforç de totes les parts, alumnat, famílies, professorat i equip directiu. L'engranatge ha funcionat. I ara sí, sense més preàmbuls, us volem dedicar aquestes paraules del Jordi. Gràcies. Hi ha una veritat universal que tots hem d'assumir, vulguem o no. Al final, tot s'acaba. Per molt que hagi desitjat que arribés aquest dia, mai m'han agradat els finals. L'últim dia d'estiu, el darrer capítol d'un bon llibre, l'acabament d'un amor. Però els finals són inevitables. Arriba la tardor, tanques el llibre, dius adéu. Avui és un d'aquests dies per a nosaltres. Avui ens acomiadem de tot allò que ens és familiar, de tot el que ens resulta còmode. Passem aquesta pàgina, però només perquè us n'aneu, i això fa mal. John Wick porta tatuat a les seves espatlles Audaces, Fortuna i Ubat. La sort ajuda els audaços. Heu après espatlles de gegants. Persones que hem estat una part important, que hi serem passi el que passi. Som la vostra terra ferma, la vostra estrella polar, la veueta del cor que sempre us acompanyarà. Sempre. Quan el segle XX es va erradicar la verola, es va considerar la fita humanitària més gran mai reeixida. Segur que es pot repetir, és el vostre abast. Només us cal esforç, sang, suor i llàgrimes, tal com va arrencar el primer ministre Churchill després de la desfeta d'Unkerque. Rudyard Kipling, al seu poema If, diu que si pots seguir creient en tu mateix quan tothom dubta de tu, però els ho toleres, i si pots somiar sense que els somnis et dominin, aleshores seràs una persona. Això sí, no perdeu mai la il·lusió de quan érem petits, de quan els nostres ulls miraven el cel i estiraven els braços per abastar els estels i tocar, qui sap, la cara d'un àngel, el vostre àngel de la guàrdia, que sempre estarà vetllant que no us perdeu pels camins de la vida. Bé, per acomiadar-nos sí que us volem donar un consell. A partir d'ara heu d'agafar un camí ascendent. Pot ser que us arribin moments de dubte, on la recta tangent sigui horitzontal. Aquí és on heu d'esforçar-vos, perquè aquest punt no es transforme en un màxim de la vostra trajectòria, sinó que sigui un punt d'inflexió. És a dir, heu de lluitar perquè la vostra segona derivada sigui zero i la tercera diferent de zero. Ja m'enteneu, aquest punt d'inflexió implica continuar creixent en la vostra formació. Tan sols ens queda expressar-vos un sentiment i un desig de darrera hora. Pel que fa al sentiment, hem de declarar que ha estat un plaer treballar amb vosaltres i que us enyorarem. Quan al desig, esperem que arribeu a conquerir l'èxit. Però alerta, no us equivoqueu d'èxit. Nosaltres només us desitgem el triomf que sorgeix de les coses ben fetes. Bona sort. Ariadna Agustí. Laura Alfonso. Júlia Cardona. Laura Calvete. És que no hi és. Ah, no hi és.
Julià Cardona. Aina Castelló. Marta Cots. Elena Ferrer. Alba Franquesa. Marina Gatnau. Fatiha Labiat. Xenia Olmedo. Àlex Palacios. Marta Roca. Lluc Ceres. Darius Talpas. Claudia Tarragó. Biel Tolosa. Silvia Torres. Marina Valls. Carla Vila. Xavier Vilardosa. Alumnes de segon de batxillerat B. Xènia Balcells.
Alba Castellà. Francesc Delgado. Xavier Chamendi. Elena Gallinat. Martina Jaume Joan. Marta Martínez. Àlex Monràs. Elsa Muñoz. Marc Pelegrí. Gina Pijuan. Marta Pijuan. Clara Pinyol. Èlia Prats. Nel Priego. Marta Puig. Oriol Reig. Carla Simó. Adrià Armengol.
Agustín Dragos. Simó Calderó. Adrià Creus. Manal El Hachimi. Maria Escolà. Roger Freixas. Marc Garriga. Joan Genís. Guapo. Ares Inglada. Iman Majub. Amar Macluf. Pau Martí. Núria Molner. Noa Ocaña. Abdelbaset Obay. Àlex Pagu. David Pedrós. Andrada Russo. Pol Tugues. Laia Valls.
Jauran Ye. No et preocupis, Mercè, que després netegem tot. Bé, bona nit, som el David Pedrós i l'Ares Inglada Granyó, de la classe de les abelletes, i després d'aquesta impressionant entrega d'orles ens hem vist obligats a fer aquesta entrada per tal de no baixar el nivell. Però no us preocupeu que l'acte no decau. De fet, podríem comparar el curs de segon de batxillerat, en què sempre tens l'esperança de que toqui... podríem comparar l'acte, perdó, amb el curs de segon de batxillerat, en què sempre tens l'esperança que hi hagi una mica de descans, però no. Mai. Sempre hi ha coses per estudiar, treballs per entregar o exercicis per fer. Sobretot de mates, Javi. Però bé, ara ja hem acabat i ens quedem amb tot aquest aprenentatge que hem anat adquirint durant anys de formació. És això, no?, que s'ha de dir, perquè també? Vale, perfecte. Com ara les classes d'anglès amb el Ramon, en què hem après a lligar el pur estil Masai. O aquí és en les que fèiem concursos per equips i ens anàvem venint amunt, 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 fins que al final semblava que anéssim borratxos o algo. O com les pissarres perfectes de la Teresa, que fins i tot els professors que venien després els sabia greu borrar-ho, perquè és que allò eren obres d'art. I aquelles classes amb la Montserrat, en què ens ensenyava quines verdures i hortalisses podíem trobar si un cap de setmana anàvem a l'hort. Com el pebrot, que sí? I bé, tot i que ha sigut un any molt dur, hem tingut sort perquè hem tingut professors molt bons, com a Història, amb en Planes, que ens ha ajudat molt per preparar la puta CL. Bueno, perdoneu, no es podien dir paraulotes, no? Sí, sé que la paraula selectivitat sona malament. O aquelles interessantíssimes classes de química en què el seguint ensenyava a desmuntar un vàter molt ràpid fent servir una mica de sodi. Molt pràctic si algun dia algú acaba treballant en un IKEA. Llàstima que no hem pogut fer pràctiques, però com a mínim sabem com inhibir un radar o com evitar-lo anar a més de 280 o a fer servir bé la regla de la mà dreta, no? Que tot és pràctica, ja ho sabeu. I aquella última classe de castellà amb la Lourdes. Oh, Lourdes, quines galetes. Lourdes, te queremos. I bé, també amb docents que ens han deixat esmaperduts, joiosos, fent-nos veure el millor de les llengües. Moltes gràcies, Helena, per deixar-nos garratibats, estupefacients, embadalits i corolls amb les teves classes. I ai, com oblidar aquelles converses amb el Gorgues a les 2 de la matinada, com si fóssim una parelleta d'enamorats. I ai... Però molt important, noies i nois, ens queda una masterclass pendent amb el Javi, que sempre ha fet l'impossible més per nosaltres, així que ara al sopar, vale? Parlem de quina tarda ens va bé i venim per fer la classe d'integrals. I bé, és que després de tants moments i records, crec que tots enyorarem persones que ens han marcat durant el nostre pas per aquest institut. I ara només ens queda agrair a les persones que ens han ajudat en aquest camí. Primerament, a les famílies, per donar-nos suport fins i tot quan estàvem tossuts. Als companys, per animar-nos mútuament quan semblava que estàvem a punt de col·lapsar. I sobretot, als professors i tutors, que sabem que han sigut 2 anys que no han sigut fàcils, però vosaltres ens heu fet la feina més fàcil. Els canvis sempre fan por, però gràcies a la gent que ens ha ajudat no serà tan difícil emprendre-ho. Ara seguirem gràcies a tot el que ens heu aportat, però sols. Bé, sols tampoc, perquè sabem on esteu i segurament vindrem a molestar algun dia, però intentarem que no sigui molt sovint. I ara que us hem posat una mica melancòlics i sentimentals, aprofitarem per intentar fer-vos plorar amb una actuació que de segur us deixarà la pell de gallina. Tenim l'honor de donar pas a una meravellosa actuació musical, a la mà dels millors músics. Agafeu mocadors i vigileu amb el rímel. See a world that's waiting up for me.
crazy. They can say I've lost my mind. I don't care, so call me crazy. We can live in a world that we Bueno, per acabar, volíem dir unes quantes paraules. Bueno, més que res, cadascuna de cada una de les classes. Jo més que res volia dir de la meva classe que
Encara que penseu que els de la C són uns neandertals i això, i que... No ens ho diuen a la cara, però ho pensen, vale? Però en el fons us ho passeu bé a la nostra classe, segurament, que és veritat això, eh? Bueno, que a la nostra classe almenys jo ho he passat molt bé i espero veure-us els altres anys. Bona sort. Jo de la B només volia dir que, tot i que hagi sigut durant tot aquest curs una mica pesada amb les fotos, amb totes aquestes coses, que us he agafat molt a pres i crec que hem fet una pinya molt bonica i que espero que ens continuem veient també. Jo només vull dir que jo no volia ser delegada, però bueno, me va tocar. I bueno, que els de la A també existim, perquè sempre sembla científic-científic. També existeix l'humanístic i el social. I bueno... Bon estiu i bon profit!